altra cultura en un món que és interdependent. Si tens amics castellans o que no saben el català, els hi parles el castellà i així us podeu entendre i jugar tots junts. I parlo dels viatges. Vaig néixer a França, un país que durant 400 anys pràcticament va exterminar les seves llengües regionals. L'occità, el bretó, el català, etc. La llengua de la república és el francès, diu la Constitució. Potser per això els meus compatriotes tenen tantes dificultats amb les llengües estrangeres. No he entès mai per què van voler que aquestes llengües fossin estrangeres. El meu pare és francès i la meva mare alemanya. A casa parlem les dues llengües. Per a mi és natural. I tot i que l'internet és atapeït d'articles sobre els bilingües, potser el bilingüisme és una cosa rara. Molts pares monolingües que conec somien tenir fills bilingües. Per a ells és una sort increïble. D'altres estan convençuts que si els seus fills aprenen idiomes massa aviat, quedaran ressegats o seran incontinents. Per això volia saber més coses de les persones que, com jo, tenen dues llengües al cap. Volia demostrar el que ja sé, que aprendre idiomes és un joc de nens per a tothom. Primera etapa en la recerca dels secrets del multilingüisme. Una zona fronterera, el Tirol del Sud. Morgen, verehrte Damen und Herren. Der Lontanie Boy, ritorni ancora. Ab geht's mit Musik. Und Sprung, Schütt. In Bozen ist es derzeit wechselhaft bewölkt. Infotráfico. Igual que el País Basc, Alsàcia o Bèlgica, aquesta regió ha viscut les tensions entre els seus grans veïns. Des de 1918 pertany a Itàlia. Aquí presumeixen de tenir la precisió alemanya i el gust italià. La gent d'aquí deu parlar les dues llengües. Das ist gemischtes Trockenfrucht, das ist Mango, Papaya. Primera decepció. La majoria parlen alemany, o en italià. Cadascú pensa que és millor protegir el seu idioma ignorant a l'altre. Aquí totes dues comunitats viuen com si fossin veïns desconfiats. Siamo in Italia, parliamo italiano. Som a Itàlia, parlem italià, diuen els uns. Wir sind Tiroler, unsere Sprache ist Deutsch. Som tirolesos, la nostra llengua és l'alemany, diuen els altres. Als joves els costa d'acceptar aquesta polèmica que no té res a veure amb ells. Un grup d'estudiants escenifica la separació. Italoparlants a la dreta, germanoparlants a l'esquerra. Primera lliçó: fins i tot als llocs més propicis per al bilingüisme, les circumstàncies històriques, polítiques o ideològiques poden destrossar la més bona de les voluntats. Malauradament, a mitjan segle passat, existia una gran voluntat per part dels estats-nació de fer per manera que als països es parlés una sola llengua, que els habitants d'un país parlessin només una llengua, que els habitants fossin monolingües. Fins i tot es van crear actituds negatives pel que fa al bilingüisme, que els bilingües són menys intel·ligents, que aniran endarrerits o que, per exemple, es tornaran dislèxics o quequejaran. Amics i amigues, amigues i amigos, votants i votantes, votantes i votantes, ocelles i ocells, pàjaros i pàjares, bon dia, buenos días. Cadena Dial. Vine a buscar la teva invitació a Cadena Dial Barcelona, carrer Casp número 6. Josep Vila, bona tarda. Bona tarda, acabat ja el... Segona etapa, Catalunya. Amb una certesa. Aquí, tant a la ràdio com a la vida, la gent viu amb dues llengües. El castellà, la llengua de l'Estat, i el català, la del país, una de les més antigues d'Europa. Venerable, però viva. És la setena llengua més parlada del continent. Picasso fue un maremoto que cambió para siempre la imagen de su siglo y Monet de su largo Oficialment, un bilingüe és una persona que utilitza dues o més llengües en la seva vida quotidiana. No és necessari que les parli perfectament, però sí habitualment. Aquest és el cas de la majoria dels catalans. Barcelona encara no és Babel, però val la pena parar l'orella, i no tan sols a les ràdios. Un xucho i un capellet, 2,60. ¿Y tú qué querrás, María José? Café con leche. Café con leche, vale. 2,60, molt bé. Cafè i cafè con leche. 2 cafès sols. Costa de creure que aquí molta gent defineixi la seva identitat fonamentalment per la seva llengua. ¿Qué quiere, señor? Aquests llobarros? Són frescos i ara quan els neteixi, haurà per dir.
¿Cómo las llamáis, las llaneras? Que estén bien, ¿eh? Están bien. Buenos, bien guapos. 11 con 3, con 33. ¿Te pongo una bolsa o llevas? La història ha fet que els catalans siguin tan sensibles amb la seva llengua com els afroamericans amb el color de la pell. Fins a l'edat mitjana, el català estava molt estès pel Mediterrani. Llengua oficial o litúrgica es podia sentir a Sardenya, a Nàpols i fins i tot a Grècia. Però, com al Tirol del Sud, el poder central es va oposar a la cultura local. El franquisme va ser l'última temptativa d'una llarga sèrie per eliminar el català. Prohibició d'ensenyar la llengua, de publicar diaris en català, sancions per a aquells que gosessin parlar-lo en públic. Fins a la mort del dictador, les reivindicacions dels catalans no van donar cap fruit. Des de 1977, la situació s'ha normalitzat. Sento parlar català per tot arreu, al banc, al teatre, al tribunal. Però malgrat això,